L'època d'aquests dels anys 60, 66, 67, 68 era un moment de, que hi havia uns anys essencials, encara doncs, a l'època aparentment final del franquisme. Doncs en aquella època, per exemple, el mossèn Muntanyola estava finalitzant la biografia de Clara Vila Barraquer, que s'havia editat anys, pocs anys després gràcies a l'ambient del Vaticà II, que també va contribuir una mica a aquest moment políticament difícil. També els que som més grans recordem les pintades clandestines que hi havia al carrer, volem català a l'escola, que és una campanya que també es va fer en aquest període, que va provocar, com no ha d'estranyar gens ara, doncs, que hi havia detencions de persones que doncs, van ser acusades de fer-les. I recordem també doncs, que hi havia tota una tasca d'ensenyament de la llengua catalana doncs, per correu, doncs, també gràcies al voluntarisme i la generositat de persones com Teresa Miquel o Ramon Amigó. En els actes del centenari Fabra de naixement es buscaren la participació de l'Institut de Secundària de la ciutat i participar molta gent jove. I en aquella època també doncs, hi ha... I recordem doncs, l'oposició clandestina, doncs, hi havia persones com, doncs, com mossèn Nascent, Celestí Martí o la professora Llàtzer que també feien, intentaven diguem, recuperar tot aquest món del català. Aquest record doncs, de fa ara 50 anys doncs, volem reivindicar en aquest moment i ho fem doncs, amb la conferència que abans esmentat del doctor Josep Morgades, de qui només diré que a més de ser soci d'honor de l'entitat és el director de la publicació de l'obra completa del filòleg Pompeu Fabra i a més a més l'autor dels escrits sobre Fabra que fa poques setmanes o pocs mesos que s'ha editat i que el qui vulgui doncs, podrà adquirir allà al fons hi ha una mesa, una taula amb els exemplars. També informo doncs, que una delegació del Centre de Lectura anirà a Prada per tal de fer un ram de flors en nom dels socis de l'entitat. I recordo també doncs, que aquest cicle que comença avui continuarà doncs, el dilluns 26 de febrer amb una conferència del Josep Lluís Martín Berbois, el dia 20, dimarts 27 de febrer amb una conferència de Joan Martí Castell i finalment doncs, el dia 16 de març el Jordi Ginebra, que també és molt vinculat a la casa, que és a més a més el comissari de l'any Fabra, també farà una conferència doncs, sobre Pompeu Fabra, Reus i el món. Jo, no, si us sembla, li passo la paraula ja al doctor Morgades perquè ens pugui explicar una mica doncs, aquesta faceta important de Fabra o la reinvenció d'una llengua. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres, el president de l'entitat, l'entitat hospitalària, com sempre, gràcies a tots vosaltres per l'assistència. Jo començaré fent allò que abans en retòrica clàssica se'n deia una analepsi i que ara... doncs en llenguatge cinematogràfic i en anglès se'n diu un flashback. I què és una analepsi o flashback? Bé, ja ho sabeu, és una llambregada enrere en el temps. I per tant, em situo en aquesta mateixa sala, però una sala que aleshores la mesa era no aquí, sinó just a l'altra banda. 50 anys enrere. En el transcurs del 1968, que va ser el primer any Fabra, convocat des del resistencialisme antifranquista, i en aquella vinentesa, això devia ser l'abril, el maig, com a molt el juny d'aquí el 1968, l'entitat, en els actes que s'hi van celebrar, doncs això, en commemoració del centenari del naixement d'en Fabra, va invitar a fer-nos una conferència a l'Artur Blader de Zumvila, el memorialista de l'Ebre, i que havia coincidit amb Fabra a l'exili, a Montpellier. I aleshores, doncs, Blader de Zumvila ens va fer una exposició sobre Fabra. Jo, aleshores, és clar, 50 anys enrere, només en tenia 17, era jovenet, vaig venir, em va interessar. Però recordo també molt bé que, en acabat, parlant-ne, l'acaba d'esmentar el president, amb l'Isabel Llàcer, justament i amb justícia evocada i rememorada per Xavier Morós en les seves memòries, em va dir la Isabel Llàcer que doncs, havia trobat la conferència massa anecdòtica, massa biogràfica, de fet com es queia en fi, a l'obra d'en Blader de Zumvila. Però bé, a mi la cosa doncs, em va interessar. Aquest mateix any, a l'octubre, doncs, és que bé, vaig deixar Reus per anar-me'n a estudiar a la universitat, a la primera promoció de l'Autònoma,
I bé, i aleshores doncs, la meva deriva professional posterior m'ha dut a dedicar-me a aquestes coses de la filologia i m'ha dut també des de fa ben bé 40 anys un dels autors que més he estudiat ha estat precisament Fabra. I per tant, doncs, agraeixo aquesta benentesa de parlar d'un dels autors que més he estudiat. Només que jo ara aquí us en parlaré, com de fet faig sempre, no per crear-ne cap mena d'hagiografia, és a dir, cap vida de sants, jo ni crec en els sants. Tampoc no em serviré de la figura de Fabra per parlar de la pàtria, tampoc no és pas que hi cregui gaire. Si allò que faré serà parlar-vos de com Fabra va procedir a codificar la nostra llengua, el català modern, i a fer-ho des d'aquest concepte que anomeno en el títol d'aquesta conferència la reinvenció. Perquè, a veure, tota realitat humana és fruit d'una invenció. O dit altrament, la realitat pròpia dels humans, la que sigui, és una construcció social. I segons la societat que hi hagi, doncs, segons què, esdevé una realitat amb tots els ets i uts, o bé, per contra, encara que existeixi com a tal, és com si no tingués entitat. M'explico. Des del punt de vista tel·lúric, geològic, marítim, això que anomenem la Costa Brava existeix des de fa milers, si no fins i tot milions d'anys, vet a saber. Però des del punt de vista de crear realitat humana, existeix exactament des de 1908. És a dir, des que un periodista, el Ferran Agulló, que col·laborava a la Veu de Catalunya, se li va acudir de posar nom en aquesta franja costanera que va doncs, des del Cap de Creus fins a Blanes, una mica els termes són discutits, i aleshores, a partir d'aquesta invenció, en principi terminològica i de tot el que s'hi va anar abocant, és que ha acabat esdevenint una realitat inventada, però operativa. I així també tantes i tantes altres de realitats que, doncs, encara que existissin prèviament, si no havien estat degudament designades, definides, si no s'hi havia projectat de significacions a sobre, és com si no existissin. Ens expliquen els historiadors, posem per cas, que els infants, en realitat el concepte d'infant, d'infantesa, no sorgeix a la societat occidental fins a la revolució industrial, pràcticament. És el tombant dels segles XVIII-XIX que es comença a concebre doncs, aquesta determinada franja de l'edat dels éssers humans, la que anomenem infantesa, com una franja de vida específica, separada. Abans, simplement, els infants eren adults petits, i etc. I això encara no cal remuntar-nos tan enrere, vull dir, ho hem viscut, la majoria de nosaltres, que abans també existia una altra franja d'edat, l'adolescència, però que encara que pogués existir no va prendre cos fins que després de la Segona Guerra, arran del desenvolupament econòmic, material, etc., etc., aquesta franja de l'edat, de l'existència humana, va passar a tenir cada cop més una realitat específica, l'edat dels teenagers, ja que en la mesura que doncs, el pastís havia crescut disposaven aquests teenagers de més de potencial adquisitiu, de més possibilitats de despendre diners. I a partir d'aquí es va crear doncs, això, el concepte d'adolescència, de teenagers, etc. etc. Per tant, doncs, la realitat, això que anomenem la realitat, no és res de preexistent, no és res de donat ja des de sempre, sinó que acostuma a ser fruit, la realitat humana, d'una construcció social, que es dona només a partir de determinades circumstàncies i en determinats moments. La cosa vol dir, referint-ho, després ja començarem a centrar-ho en la llengua, que això que anomenem les nacions no han existit des de sempre, des d'ençà la nit dels temps, per dir-ho en frase tòpica. Les nacions, tal com les entenem avui dia, les han creades els nacionalistes. I els nacionalistes com a tal i les seves nacions són un invent relativament recent també, 200 anys i no gaire més. Potser, en fi, hi hauria aquí una excepció, espero que no m'acusin d'incitació a l'odi, però si els historiadors espanyols ara fan començar a Espanya ja a Atapuerca, a mi no em costa gens de creure que Espanya com a nació deu començar ja milions de trilions de bilions de milers de segles abans del Big Bang.
Però bé, el fet és que, repeteixo, les nacions com a tals són un invent de poc més de 2 segles. I semblantment, això que anomenem les llengües nacionals. Perquè una llengua què és? Una llengua, en principi, qualsevol llengua, qualsevol idioma, en principi, és constituïda per dues grans vessants. En primer lloc, una llengua és un cabal distintiu, propi, específic. En virtut d'aquest cabal distintiu, doncs ens posem per cas que en una àmplia franja d'Europa, per dir bou, en diuen bœuf. Però si passem el Rin, a l'altra banda ja no en diuen bœuf, sinó que en diuen ox. Sense anar tan lluny, nosaltres enfilem cap a Ponent i doncs anem anant enllà i la gent diuen blat, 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 fins que arriba un moment en què ja no diuen blat, sinó que diuen trigo. Oh, caram. Bé, això és el cabal distintiu. I en virtut d'aquest cabal distintiu és que les llengües doncs, més o menys s'entenen fins que arriba un moment en què s'arriba a un lloc en què ja no hi ha comprensió, perquè tret que no sàpiga l'un la llengua del veí o el de l'altre, doncs ves que em diu aquest que diu trigo en lloc de blat, etc etc etc. Això és la primera vessant que integra doncs, una llengua. Aquest cabal idiomàtic, específic, distintiu, que la fa doncs, un mitjà de comunicació vàlid en el si d'una determinada comunitat, més o menys ampla, més o menys extensa, però bé, això és el cabal distintiu. Però després també hi ha una segona vessant constitutiva de tota llengua, que és el que podríem anomenar el procés constructiu. És a dir, a partir d'un moment donat del desenvolupament històric, material, cultural, social, polític, és que una llengua, per continuar sent tal, a partir d'aquest cabal distintiu previ, necessita afegir-hi un procés constructiu. Ha d'esdevenir, doncs, una llengua per elaboració. I si no hi ha la tal elaboració, aleshores aquesta llengua corre el risc de quedar relegada a l'àmbit de la naturalitat més primària i doncs exposada que d'altres llengües puguin anar i reemplaçar-la en les seves funcions comunicatives, integratives, etc, etc, etc. I aleshores, a partir d'aquí, bé, doncs, com que la història no és simètrica, no és paral·lela, no és coherent, ni cada comunitat i doncs s'ho munta al seu aire, ens trobem, per exemple, que pel que fa a la llengua catalana, aquesta havia assolit ja un grandíssim grau, no únicament de cabal distintiu previ, el que deriva d'això, de la fragmentació del llatí vulgar aquí en el domini doncs, lingüístic d'això que després hem anomenat països catalans, sinó que a partir d'aquest cabal distintiu previ hi ha un procés de construcció, d'elaboració, tot al llarg dels segles medievals. Després arribem al segle XVI, ja sabem doncs, què va passar aquí a casa nostra, però deixeu-me que us il·lustri aquest desajustament, aquest, doncs, aquesta manca de paral·lelisme entre l'evolució de les llengües. Una referència que extrec d'un historiador anglès, Peter Burke, autor d'un llibre molt interessant sobre què cosa va ser el Renaixement, el qual ens explica, és un senyor anglès, que el 1528... un italià, Baltasare Castiglione, publica una obra molt important a l'Itàlia, a l'Europa de l'època, que es diu Il Cortigiano, el cortesà. Aquesta obra la van voler traduir a l'anglès. No la van traduir fins uns anys després, fins al 1561. I el traductor anglès d'una obra escrita en italià, que era una llengua llavors també d'allò més evolucionada, d'allò més elaborada, el traductor anglès va suar tinta per poder-la traduir a l'anglès. Perquè l'anglès de mitjan segle XVI no disposava ni de molt encara dels recursos expressius, del grau d'elaboració que havia assolit l'italià molt abans que el mateix anglès. I va suar tinta i va haver de recórrer a perífrasis i en fi, tots aquests tripijocs que fem els traductors quan no hi ha manera de donar l'equivalent exacte. Un altre exemple, en aquest cas la citació, l'extrec de Gerard Vassalls, que era un científic de la Catalunya del Nord, el qual doncs, ens va fer adonar
que, ves per on, en francès, va caldre esperar ni més ni menys que fins al 1637, és a dir, quan Descartes publica el Discours de la Méthode, per poder disposar d'una obra seriosa d'alta filosofia escrita en francès. Fins aleshores tot això s'havia fet sempre en llatí. En canvi, en el cas català, aquesta mena de desajustaments històrics que ha patit el país, això estava resolt ja d'ençà del segle XIII, a partir de la figura genial de Llull i després de tot d'altres que el segueixen, com Eiximenis, etcètera, etcètera, etcètera. Només que això, la història no transcorre mai de manera paral·lela ni simètrica i doncs, aquestes llengües pujaven cada cop més i el català, doncs, ves per on, se n'anava cada cop més avall, en el sentit no que perdés aquest cabal distintiu originari, sinó que doncs, es trobava amb unes coordenades històriques que l'impedien, que el privaven, que l'inhibien de continuar procedint a un grau d'elaboració semblant de la llengua, de manera que cada cop esdevenia més això una llengua relegada a l'àmbit de l'oralitat, una llengua doncs, cada cop més vulnerable a la interferència de la llengua esdevinguda més a més cada cop més dominadora, com va ser el castellà, a partir especialment de la Nova Planta de 1716, quan doncs, totes les llengües altres del conglomerat de la monarquia hispànica, que no fos el castellà, van passar a ser prohibides. I aleshores això fa que entrem ja doncs, en la dinàmica del segle XVIII i del segle XIX amb aquella situació que els sociolingüistes anomenen de diglòssia, en virtut de la qual és que hi ha una llengua alta, la llengua dels registres funcionals elevats, oficials, polítics, jurídics, escolars, i una llengua baixa. Una llengua baixa que és, aleshores, doncs, en aquest nostre cas, com la llengua alta ha passat a ser el castellà, en el nostre àmbit la llengua baixa ha passat a ser-ho el català. Una llengua doncs relegada als usos cada cop més de la simple oralitat, de l'ambient familiar, col·loquial, etc, etc, etc. I tot això doncs no fa sinó accentuar-se cada cop més tot al llarg del segle XIX. Bé, això últimament ha estat cada cop més estudiat, molt debatut, no vull entrar ara en polèmiques, però doncs el fet és que a finals del XIX, la llengua catalana, és clar, no disposava doncs, bé dels mitjans que requeria la llengua d'una societat doncs, coetània, d'una societat d'altra banda com era la catalana, cada cop més industrialitzada, oi? A diferència de la resta d'Espanya. I que, tot i amb això, doncs, aquesta societat, a l'hora de fer ús d'una llengua a efectes alts, elevats, oficials, formals, se servia del castellà, només que després, és clar, la immensa majoria de la població continuava parlant la llengua de sempre en virtut d'aquest cabal distintiu, d'aquesta especificitat. La cosa comença a canviar, però ja a finals del XIX. Què passa? Doncs passa a finals del XIX que assistim a allò que se n'ha dit, que en podem dir, la politització gradual del catalanisme. És a dir, el catalanisme, aquell romàntic que havia sorgit a les calç de l'anomenada Renaixença i que era un doncs, catalanisme arqueologitzant, culturalista, evasionista, cada cop més doncs, comença a esdevenir bé, un catalanisme polític, en virtut doncs, del fet que a finals del XIX ja és evident que hi ha una diferència en l'àmbit infraestructural, econòmic, material, enorme entre la Catalunya industrialitzada i la resta d'Espanya, tota encara eminentment agrícola i de mentalitat feudalitzant, caciquil, etc, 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 mentre que aquí, doncs, és clar, cada cop es mira més cap a Europa, però és clar, qui deté el poder polític en aquella Catalunya de finals del XIX, doncs, és tot just aquesta casta feudalitzant, caciquil, oficialesca de Castella. Aquests són els que detenen el poder polític, mentre que els que detenen el poder econòmic doncs és aquella burgesia industrial catalana. Bé, aleshores, clar, aquesta burgesia necessita un poder polític per poder tirar endavant els seus interessos i per, a partir d'aquí, aleshores, procedir a una reforma en profunditat de la societat catalana, a imitació semblants del que s'estava produint als diferents països industrialitzats d'Europa, i, doncs, aleshores, aconseguir exportar a la resta d'Espanya aquest procés de reforma en tots sentits.
I la gràcia i el pinyol de la cosa llavors és que, malgrat tot, aquesta burgesia industrialitzada, no tota, però doncs, segments importantíssims d'aquesta mesocràcia, d'aquesta petita burgesia, doncs, encara que se senten més espanyols que ningú i estan disposats a exportar la seva reforma a partir de Catalunya a la resta d'Espanya, ves per on tampoc no han decidit de renunciar absolutament a la seva llengua, als seus costums, a la seva literatura, ens ben bé al contrari. Comencen doncs, a servir-se també d'aquesta llengua que tanmateix doncs, ha previscut com una mena d'eina de pressió davant el poder central per dir, ep, és que nosaltres som diferents, no únicament perquè siguem més rics, perquè tinguem més dinerons i tinguem indústria, sinó perquè tenim una altra llengua, pensem d'una altra manera, etc etc. I això aleshores ens mena ja a la dinàmica engegada en el marc del modernisme i del noucentisme, que és en la qual doncs, se situa Fabra, nascut el 1868, oi? Que va parar a la tertúlia de l'Avenç, que és la tertúlia d'una revista, d'una editorial, i que breguen això per, doncs, en el marc del modernisme per tirar endavant aquesta reforma en profunditat de la societat catalana, però després que sigui també exportable, i no em cansaré de repetir-ho, a la resta d'Espanya. Perquè a propòsit d'això, i també ja fa temps que això jo no paro de subratllar-ho, en contra del que la gent es pensa, o molta gent es pensa avui dia, això de la independència, de l'independentisme, és cosa de fa mitja hora. Vull dir, tota aquesta mesocràcia compromesa en el modernisme, en el noucentisme, etc, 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 no tenien absolutament res de separatistes. Això de la independència era, en fi, una cosa absolutament etèria. Ells el que volien doncs, era això, disposar d'un grau d'autonomia, de capacitat operativa en afers polítics, econòmics, i sense haver de renunciar a la pròpia llengua, perquè ves, doncs, aquí l'única llengua oficial és l'espanyol, etc, etc, etc. I el retret aquest de separatistes i totes aquestes coses lletges que fan a Prat de la Riba, a tota la gent de la Lliga i de la No Lliga i de l'Esquerra Republicana, són retrets insidiosos fets des del colonialisme espanyol. De separatistes no n'eren, ni de molt. I resulta una qüestió absolutament ociosa preguntar-se a hores d'ara si Fabra era separatista o independentista o històries d'aquestes. Fabra, doncs, en fi, era com tants d'aquell doncs, moment, un senyor que bregava perquè aquest país no esdevingués definitivament una colònia, una mamella de la qual pogués nodrir-se la resta de l'Espanya absolutament subdesenvolupada, quasi quilifeudalitzant, i doncs aleshores aconseguir tots plegats això, una societat espanyola conjunta en què doncs, es poguessin aconseguir unes cotes comparables en desenvolupament, en riquesa, en benestar i en cultura a la resta de l'Europa rica, culta, noble, rica, feliç i totes aquestes coses. Bé, aleshores Fabra, ja ho sabem, el tipus doncs, estudia química, és químic i durant uns anys es va guanyar la vida fent de professor de química a l'Escola d'Enginyers de Bilbao, però doncs, té el poquet aquest de la llengua. I aleshores què fa Fabra? Bé, doncs es comença a interessar per qüestions de lingüística i en el context aquell de la Catalunya del tombant de segles XIX-XX, abans de la tertúlia de l'Avenç, on va parar el nostre home és a l'Ateneu Barcelonès. A hores d'ara, l'Ateneu Barcelonès, que és un any més jovenet que el Centre de Lectura de Reus, el Centre de Lectura de Reus en 1859, l'Ateneu Barcelonès va ser fundat el 1860, és un any més jovenet, nosaltres som un any més veterans que l'Ateneu, però aleshores, fixeu-vos vosaltres, l'única biblioteca amb cara i ulls que hi havia a Barcelona i per tant a tot Catalunya era la de l'Ateneu Barcelonès. La de la Biblioteca de l'Universitat de Barcelona era una cosa tota tronada, tota absolutament clericaloide, com la mateixa universitat. I aleshores Fabra, l'escalf d'aquesta biblioteca de l'Ateneu Barcelonès, que està al dia ben nodrida, comença doncs, a fer estudis sobre lingüística i s'inscriu dins això que en la història de la lingüística, de la filologia, anomenem els neogramàtics. Qui eren els neogramàtics aquests de la segona meitat del segle XIX? Bé, doncs eren uns gramàtics, uns lingüistes que es dedicaven a aplicar a la llengua els criteris propis del positivisme. El positivisme, que era doncs, un corrent filosòfic, però que era alhora també doncs, una pràctica científica basada en l'observació empírica de la realitat, en la transformació pràctica, en el fet de tenir-se a fets i no a idees o fantasies o presumpcions o vet a saber el què. Això era el positivisme. I doncs, tot aquest corrent de pensament, de metodologia, d'anàlisi, és el propi dels neogramàtics i aquell en el qual s'inscriu Fabra. A partir d'aquí és que el nostre home, Fabra,
ha de sortir el pas del que ell anomena els arcaïtzants ultrança, entre els quals hi havia un nostre il·lustre compatrici, que era l'Antoni de Bofarull, home de la Renaixença, amb els trobadors nous. L'Antoni de Bofarull és un tipus molt remarcable, entre altres coses, per si algú no hi pensa. L'Antoni de Bofarull publica el 1862 una novel·la que es diu L'Orfaneta de Menàrguens. Bé, és la primera novel·la que es publica en llengua catalana d'ençà l'èxit enorme en el seu moment del Tirant lo Blanc, que havia aparegut a València el 1490. És a dir, entre el 1490 i el 1862 no hi ha pràcticament cap novel·la en llengua catalana. I encara, aquesta L'Orfaneta de Menàrguens, Bofarull, com que és un arcaïtzant ultrança, no gosa ambientar-la en la Catalunya coetània. I l'ambienta, talment una novel·la històrica, és de fet una novel·la històrica, en la Catalunya de mitjan segle XV, de la Guerra Civil que va devastar el Principat a la dècada dels 70 del segle XV. No gosa enfrontar-se encara a la realitat. I aleshores també és autor, el nostre compatrici Antoni de Bofarull, d'una gramàtica, juntament amb l'Adolf Blanc, en què propugna tot de solucions manllevades dels clàssics medievals, però és clar, és que havien transcorregut més de 3 segles doncs a l'època daurada d'aquest país com a potència econòmica, lingüística, literària, etc, etc. I Fabra aleshores lluita contra tota aquesta gent, la que pretenen que si hem d'anar i de redreçar la llengua, que en diuen, doncs hàgim de servir-nos dels models medievals, hàgim de tirar de veta del català tal com s'escrivia al segle XV, i diu, home, no, evidentment, doncs, en fi, la llengua tant mateix ha canviat, les necessitats són unes altres, per tant el que hem de fer és atenir-nos a l'observació empírica de la llengua parlada avui dia. Aquesta, però, la llengua parlada avui dia, és a dir, avui dia, a finals del 19, començaments del 20, és una llengua que, tot i ser vivíssima, tot i ser absolutament genuïna, tot i formar part d'aquest cabal distintiu, doncs, característic de tota llengua, és una llengua tan mateix que s'ha vist tocada per, doncs, bé, segles d'abandonament en els usos cultes, formals, s'ha vist tocada per la prohibició de la llengua a partir de la Nova Planta, de 1716, i, doncs, la llengua de llavors, anomenada el català que ara es parla, és una llengua infestada de vulgarismes, de castellanismes, és una llengua molt corrompuda. Bé, aleshores, doncs, què fa Fabra? Doncs Fabra fuig d'una banda de les solucions arcaïtzants, d'aquesta gent absolutament retrògrada, però alhora també fuig de les solucions que proposaven, doncs, els qui popularistes, resignats, ja els estava bé el català tal com es parlava. Calia trobar, doncs, una fórmula superadora entre la dèria anacronitzant, antiquada, medievalesca, d'una banda, i d'altra banda, doncs, la llengua més popular, més populatxera, més poc cultivada. I això, aleshores, doncs, és el que fa Fabra. I ho fa, doncs, esforçant-se a vestir amb les seves gramàtiques. Enguany també celebrem els 100 anys de la primera gramàtica normativa de Fabra, el 1918, tot i que la gran gramàtica de Fabra és la de 1912. És a dir, el 1912 és la gran gramàtica del Fabra com a lingüista descriptiu, i la del 1918 és la gran gramàtica del Fabra com a gramàtic prescriptiu. També una anotació al marge. Aquesta gran gramàtica del Fabra, lingüista descriptiu de 1912, a l'home no li van cabre pas els anells per escriure-la en castellà. Ell volia arribar a un màxim públic, començant pel català, que no estava encara prou avesat a llegir en llengua pròpia, i doncs va fer això, la seva gran gramàtica escrita en castellà de 1912. 1918 ja ha entrat a l'institut, ja hi és, i aleshores esdevé la seva gramàtica la de no un lingüista descriptiu, sinó un gramàtic prescriptiu, perquè és la gramàtica que passa a tenir valor normatiu. I aleshores, doncs, a partir d'aquí, a l'hora de codificar la llengua, tal com ell ho concep, es tracta, repeteixo, de fugir tant les solucions arcaïtzants tronades com també les solucions més popularistes, com també l'home, el nostre home, s'ha de guardar
d'una altra temptació, que és la d'aquell anomena els descastellanitzants a ultrança, que també n'hi havia. N'hi havia i molts de descastellanitzants a ultrança que aleshores doncs, es dedicaven a veure castellanismes imaginaris, falsos, i que donaven unes solucions totes desorbitades. Gent, per exemple, que pretenia que no s'havia de dir ambient, desconeixedors de l'etimologia, i que calia dir ambent, o, per exemple, gent que doncs, es pensava que això de quinta essència era incorrecte, que calia dir cinquena essència quan es tracta d'un cultisme, aquest concepte, o gent que pretenia que se n'havia de dir cervellal en lloc de cerebral, quan cerebral és un cultisme i totes les llengües tenen morts cultes, és a dir, directament manllevats del llatí, o, per exemple, la bona gent, que encara n'hi ha, que es pensen que gràcies és també un castellanisme i que allò que s'ha de dir és mercès. Doncs bé, doncs no senyor. O encara, un altre exemple ja absolutament grotesc, gent, entre aquests descastellanitzants ultrança que veuen castellanismes a tot arreu, que pretenien que punt de vista era també un castellanisme, que en català se n'havia de dir punt d'ubir, d'ubirar. Déu-n'hi-do, en Fabra, amb la gent amb qui se les va heure. Aleshores, clar, el resultat de tot plegat és la creació, la invenció, aquí el títol de la conferència, d'un artefacte artificial, com ho és tota llengua estàndard. No hi ha cap llengua estàndard que sigui natural. Una llengua estàndard, com a tal, no es parla ni s'ha parlat mai enlloc. Una llengua estàndard és una solució de compromís que aplega diferents solucions del present, del passat, dels encunys neològics, terminològics, etc. I a partir d'aquí és que pot ser que s'acabi doncs, imposant i semblant que sigui la cosa més natural del món. Però d'antuvi una llengua estàndard, una llengua literària, que en deien a l'època d'en Fabra, doncs no té res de natural, ni d'engenu, ni... No, és això, és un artefacte lingüístic. I això el nostre home doncs, es va tipar de dir-ho, però un dels llocs on t'ho va dir va ser en aquesta Santa Casa, exactament el 12 de gener de 1932. El 12 de gener de 1932, Fabra va ser convidat pel Centre de Lectura de Reus, va venir, i va fer una conferència sobre l'idioma català enfront del castellà, fixant diferències entre totes dues llengües, oi? I després encara va venir una altra vegada Fabra aquí a Reus, al Centre de Lectura, exactament el 24 d'abril de 1932, aquell mateix any, en què, amb motiu d'una diada de la llengua catalana que es va celebrar amb aquella eufòria ja doncs, de la República, el 32, etc, etc, i va parlar de la unitat de la llengua. Bé, aleshores, doncs, és clar, elaborar una llengua estàndard a còpia de temps, amb una llarga sedimentació, doncs, si s'han disposat dels mitjans necessaris, dels requeriments precisos, bé, doncs és el que han experimentat la majoria de grans llengües de cultura del món occidental. Però aquí, en el cas català, doncs aquest procés d'elaboració, de sedimentació, d'anar conformant una llengua culta, estàndard, degudament codificada, va caldre fer-lo, doncs, de precet. Perquè s'havia perdut el tren durant segles, perquè calia espavilar-se, i doncs aleshores en aquest sentit, és clar, el català pot presentar d'antuvi un aspecte de creació artificial o inventada. Però això és només conseqüència d'haver hagut d'accelerar aquest procés d'elaboració de la llengua. Però, torno a la mateixa, qualsevol llengua estàndard de qualsevol lloc, de qualsevol moment de la història, és sempre un producte artificial d'antuvi. Mai una llengua estàndard com cal, establerta, s'ha parlat en lloc del món. Només que després, doncs, a còpia de l'ús, pot acabar esdevenint doncs, una cosa tota natural. Per tant, aleshores, doncs, és clar, això també va dur Fabra a haver-se d'enfrontar tant amb gent d'aquí com amb gent d'allà que li feien retret, que li han fet retret d'haver-se inventat la llengua, cosa absolutament falsa, és un de tants retrets insidiosos.
I aleshores, doncs, és clar, entre els molts que s'han afegit doncs, en aquest retret de si allò fríos intel·lectuals inventaron una llengua de laboratori, hi figura una autoritat en lingüística i en democràcia, evidentment, com era el camarada José Primo de Rivera, el qual el 1933, en un article a La Riba, doncs, va publicar això a propòsit de Fabra i es va trobar que tot d'intel·lectuals espanyols, no cal dir, li feien costat, perquè esto se la ha sacado o el Fabra este ahí de la cabeza, etc, etc, etc. I això és absolutament fals. Fabra sempre va tenir en compte la viabilitat de segons quines solucions. I si no les veia viables, doncs aleshores no els atorgava categoria de norma. A ell li hauria agradat, posem per cas, de recuperar doncs, l'adjectiu possessiu llur, com el té el francès, l'heure, com el té l'italià, l'oro, l'espanyol no l'ha tingut mai, ni falta que els ha fet, però l'home es va proposar en principi de recuperar aquest llur quan parlem de diversos posseïdors, però es va adonar que això era de molt difícil introducció i aleshores no s'hi va fer fort. També, per cert, en Fabra demanava, proposava que es mirés de recuperar un so que encara era viu aquí, tot just, a la zona del camp, que era el so de la labio dental, és a dir, la distinció entre la B alta i la B baixa, que en diem el bilabial i la labio dental. I d'això doncs, tampoc no se'n va sortir, però és que tampoc no s'hi va mostrar mai taxatiu, perquè s'adonava de la dificultat de fer viables segons quines solucions. Ell estava amatent al que doncs, feien els escriptors que li feien costat, bàsicament els escriptors compromesos amb la causa del noucentisme, d'aquell intent de reforma mesocràtic que va ser el noucentisme, i doncs, aleshores el nostre home és que anava bé vestint aquest producte artificial, però que esperava que a mica anés esdevenint cada cop més assumit i doncs esdevingués més natural. Aleshores, és clar, uns exemples ara al marge també, però et pots trobar encara avui dia, no cal dir que doncs, bona gent que et diuen ai caram, doncs en català se'n diu d'una manera diferent. De què? Posem per cas. Oh, en català se'n diu atmosfera i no atmosfera. Bé, quan et diuen això dius, escolti, vostè s'ha demanat mai perquè aquells en diuen atmosfera i no atmosfera? Esclar, no, doncs evidentment per una qüestió que Fabra a l'hora de vestir la llengua estàndard té en compte l'etimologia d'aquests mots manllevats bàsicament del grec i del llatí llavors. I aleshores doncs fixa l'accentuació tònica en aquest cas segons s'accentuava en la llengua originària, en aquest cas grec. Et pots trobar algú que et digui ai Gemma, Gemma ves per on el nom de noia o la pedra preciosa en català s'escriu amb dues emes, per què? No s'han demanat mai perquè en castellà només s'escriu amb una ema aquest nom. Clar, aquí els hi pots respondre si vols ja abonar-te en la crueltat de dir, miri, perdoni, però en totes les llengües de cultura Gemma s'escriu amb dues emes, però esclar, dius això igual t'exposes avui dia que doncs t'acusin d'incitar a l'odio lingüístic o racial com a mínim. Es tracta només d'anar situant la llengua en el context de la resta doncs, de llengües del nostre entorn, veure com s'ho han muntat i sempre anant doncs, als orígens, evitant bé les interferències provocades per la llengua hegemònica. Esclar, Fabra no es va poder plantejar, perquè això és una cosa que s'ha inventat després, però parlant d'aquestes doncs, metàtesis accentuals, d'aquests canvis accentuals, doncs, tenim la paraula aquesta míssil, oi? Que és un mot llatí manllevat per l'anglès per designar doncs, aquests petardets que pum, fan el que fan, oi? I aleshores, evidentment, la llengua dominadora, són molt amos i senyors, per ells faran, no? Diuen missiles. Ah, pues muy bien, pues mucho gusto. Però en català no anem de dir missils, sinó míssils, perquè en llatí ja era una paraula plana i perquè en anglès, la llengua que m'ha llevat aquell llatinisme per després aplicar-la als petardets aquests que fan pum, doncs també en diuen míssil i per tant doncs, no cal recórrer a la solució aquesta interferida que ens proporciona el castellà.
Aleshores, també Fabra, en aquest sentit, tot i combatre aquests descastellanitzants ultrans, que a tot arreu veien castellanismes imaginaris, també, evidentment, aposta per allò que ell en diu exagerar els trets diferencials, propis, genuïns. De manera que, és clar, si doncs, diem l'endemà, posem per cas, per què hem de dir el dia següent? I com aquest exemple, tants com vulgueu i més. Per tant, doncs, es tracta això de restituir-li a la llengua la seva originalitat primigènia, tot mantenint-la al dia de tota mena doncs, d'invents, de noves circumstàncies, però d'una manera independent, sense haver de recórrer a la mediació interferida de la llengua dominadora, de la llengua hegemònica. Començo a acabar. Una de les coses en les quals Fabra va posar més d'èmfasi va ser en la següent, i sobre això em sembla que uns patriotes d'aquests, molt de la seva, que m'han demanat un article, els hi faré un article sobre això, a veure si els escandalitzo una mica. Ho titularé Fabra, teòric del català dialecte. A veure, Fabra no tenia cap concepció essencialista de la llengua. La qual cosa vol dir que, bé, Fabra d'una altra manera era conscient d'això que us he començat a explicar al començament, és a dir, que tota llengua, com tota nació i qualsevol realitat humana, és fruit d'una construcció social. No hi ha res que existeixi prèviament, predonadament, ni allà de sempre d'ençà la nit dels temps. No. Les llengües, per tant, doncs, com les nacions, no són entitats divines o diabòliques, tant se val, però preexistents i de sempre allà omnipresents. No, no, vull dir, són productes doncs, que van elaborant les societats, els éssers humans, al llarg de generacions, etc etc etc. I per tant, Fabra era perfectament conscient que el català, com a llengua, no era cap essència pregona d'aquelles que puguem remuntar a l'època de Guifre el Pilós, sinó que era una llengua que, com qualsevol altra, doncs es trobava sotmesa a tota mena d'avatars, de vicissituds. Havia estat, com us he recordat abans, una llengua capdavantera per moltes raons, a l'hora de, a partir del cabal distintiu previ, formar tot un procés constructiu que fa que sigui una llengua elaboradíssima doncs, al segle XIII, ja, XIV-XV. Després la història va com va, la llengua queda raconada, etc etc. Però en virtut d'aquesta dinàmica que caracteritza l'esdevenir de les llengües, Fabra era també perfectament conscient que el català podia esdevenir un dialecte. I va fer tot de conferències, això rarament ho va escriure amb aquesta cruesa, però en les conferències, que en va fer moltes, i que era on l'home feia activisme a favor de la causa de la llengua, sempre advertia del risc que, bé, allò que s'estava aconseguint en els seus anys, oi, les primeres dècades, finals del XIX i començaments del XX, aconseguir, doncs, un altre cop de fer del català una llengua en tots els ets i uts, una llengua que més del cabal distintiu hagués estat sotmès a un procés constructiu i, en definitiva, una codificació i una conversió de la tal llengua en una llengua estàndard perfectament homologable en qualsevol altra llengua de cultura del seu temps, doncs podia regredir, podia acabar convertint-se en un dialecte. I això ja des del primer moment va advertint de tot això. En les obres d'en Fabra, aquestes, les obres completes que vam editar amb el Joan Solà i el Jordi Mir, el volum 9, que és on van textos immaterials, doncs, hi ha exhumada una conferència que havia passat per mall als investigadors, una conferència que ell pronuncia a l'Ateneu Barcelonès el 5 de juliol de 1901. Ell encara és a Barcelona. A finals d'aquell any ja se'n va cap a Bilbao, allà a fer de professor de química. Bé, doncs en aquesta conferència l'home va mostrar-se taxatiu en això ja. A veure, el català pot ser un dialecte. De fet, segons com, com diu el mateix Fabra, segons quins segles, potser gairebé havia regredit a l'estatus de dialecte perquè era una llengua doncs, sense ortografia fixada, sense procés constructiu, una llengua abandonada només a l'inèrcia de parlants, la majoria d'ells analfabets. Després la cosa ha remuntat, tot això puja i baixa. Igual que doncs, les llengües es fan i es desfan, igual que la sardana, doncs igual. Aleshores la cosa havia remuntat.
Però doncs ell amb ànim provocatiu, som això el 1901, abans doncs ve de tot el que ve després, encara no hi ha ortografia, les normes de l'ortografia són del 1913, la gramàtica del 18, etc, etc, adverteix el fet que, a veure, i si això del català doncs acabarà sent un dialecte. I aleshores aquesta conferència doncs va tenir la seva transcendència, encara que jo curiosament havia passat per malla tots els investigadors fins ara, ja que don Ramon Menéndez Pidal, d'altra banda un gran filòleg, se'n va servir en un seu article el desembre de 1902 per, manipulant el que havia dit Fabra en aquesta conferència, remetre's a l'autoritat de Fabra per dir «Hombre, però si el mismo Fabra lo dice, que tu el català no va que un dialecto». Clar, aquí la indignació que va provocar això va ser tremenda, va haver-hi doncs, això, una polèmica però a sang i a fetge, de la qual polèmica va acabar sorgint que mossèn Alcover acabés convocant el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana de 1906. Però l'origen d'això és amb una conferència en què Fabra, amb ànim certament provocatiu, fingint ignorància, però doncs aleshores això, amb ànim de burxar, dir, a veure, no us penseu que això del català sigui una llengua, això del català doncs, pot ser un dialecte, pot agredir-hi. Això el 1901. I després es va passar tota la seva vida anant advertint en contra de la mateixa eventualitat. Ara sí que acabo. A hores d'ara. Bueno, la lliçó de Fabra, sí, fantàstica, però esclar, vull dir, Fabra ja no era, tot ha canviat molt, etc, etc. Un dels riscos que té el català, potser més que mai, és el que jo de vegades he anomenat veure's d'una banda galleguitzat i d'altra banda pesquitzat. Què vol dir un català galleguitzat? Bé, suposo que tots deu haver vist alguna vegada quan surt un polític gallec a la televisió que el sents a parlar i al cap d'una estona dius «Ostres, si no parlen castellà, sembla que parlin gallec», tenint en compte doncs, el grau de castellanització enorme del pobre gallec. És la degradació formal de la llengua. O basquització, en el sentit que, és clar, allò no hi ha manera doncs, d'interferir-ho, una llengua tan única, peculiar, singular, exclusiva com el basc, però sí que doncs, es pot veure arrambada cada cop més en els usos, de manera que esdevingui això una llengua només de nivell familiar. Bé, aquests són dos dels riscos que corre el català d'avui dia i que poden emmenar a la seva conversió, com deia Fabra, en una mena de calc de l'espanyol, en una mena de dialecte de l'espanyol. Aleshores, possiblement coneixeu aquell aforisme de Joan Fuster quan deia que tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Doncs, parafrasejant una mica la lliçó de Joan Fuster, podem dir que tota reinvenció fortificant que no fem nosaltres sobre la llengua pròpia serà feta contra nosaltres des de la llengua altra. I en això estem, i d'això es tracta que siguem conscients, perquè doncs, no s'hi val si no en tenim menester d'allò més necessari, imprescindible, de passar-nos cada cop més a la primera de canvi a l'altra llengua, perquè bé, si l'inèrcia, etc, etc. I doncs, sempre que sense necessitat, sense tenir-ne urgent necessitat, interès propi, ens passem a l'altra llengua, estem contribuint a fer que Fabra, en aquest sentit, provocativament, ni que fos, tingui raó i convertim la nostra llengua en un dialecte de l'espanyol. I això és tot. Gràcies per la vostra atenció. Bé, tu m'ha recordat aquest últim que estaves dient, això que hi ha ara de l'escola català, no? Que aquesta proposició, no? De fet, sempre hi estem en perill. Si em permets fer una pregunta. Sí, algú vol fer també una pregunta. Aquesta oposició que va trobar en Pompeu Fabra, aquí al centre de l'autor també en Miquel Ventura, és un dels casos, diguem-ne, però jo recordo altres persones doncs, que eren molt catalanistes, no? Sí. Però que feien això, els senyors de la Y, els senyors de la H i tot això, no? Que van resistir molt de temps a la normativa. No? I, per exemple, jo recordo una carta d'Eduard Toda, als anys 30 avançats, en què que va passar a treballar per la Generalitat com a comissari de Poblet, i va dir, escolta, envieu-me un secretari que sàpiga badaloní.
però sí que consideraven que el que havia fet el Pompeu Fabra era una versió, diguem-ne, diferent de la que treuen, no? Sí, a veure, va haver-hi una oposició, però vaja, durant anys i panys, oi, a la normativa de Fabra i a tot el que hi havia darrere d'en Fabra, que era al capdavall això, la política del noucentisme, de la mancomunitat, hi havia gent que se situava en uns paràmetres mentals, ideològics, vivencials, però no hi ha de la Renaixença, sinó de l'ancien régime. I a propòsit d'això, a veure, en pro i en contra, cal dir que quan Fabra ve aquí al centre en aquesta conferència que us deia del 1932, és president del centre de lectura el Pau Font de Rubinat. I el Pau Font de Rubinat, juntament amb l'Eduard Toda, eren dels més aferrissats adversaris de la reforma fabriana, perquè d'una o altra manera doncs, pertanyien bé això, a un món doncs, gairebé feudal, que sigui, etc etc. Però, tot i amb això, el Pau Font de Rubinat va rebre en Fabra, evidentment Fabra coneixia les discrepàncies que tenia Pau Font de Rubinat, però el va acollir, no ja com a Pau Font de Rubinat, sinó com a president del centre de lectura de Reus, i doncs li va oferir tota l'hospitalitat de la casa, a desgrat d'aquestes divergències personals entre les solucions absolutament arcaïtzants i feudalitzants que representava d'en Pau Font de Rubinat i l'Eduard Toda davant d'en Fabra, que passava per ser una mena de revolucionari. Sí. Algú vol fer alguna pregunta? Bé, ens ha convençut a tots. Us recordo que podeu adquirir el llibre del doctor Bornegades, també el signaràs, no? Si algú és bo que te lo digui. Doncs moltes gràcies a tots i us espereu la pròxima jornada doncs, sobre Pompeu Fabra, motiu de l'aniversari que celebrem. Moltes gràcies.